Déu vos guard. Coincidint en el calendari amb dues grans celebracions de l'Església a Tarragona, les festivitats de Sant Fructuós i els seus diaques Auguri i Eulogi primer i Sant Pau després, es posaran en marxa les noves instal·lacions del seminari, un espai que vol ser centre cultural i pastoral obert a la ciutat i al món. Tinc molta confiança que amb el seu paper primordial d'acompanyament de les vocacions sacerdotals al seminari, amb les obres d'adequació que s'hi han fet, arriba a ser un far dels valors que representa l'humanisme cristià i un veritable punt de trobada, atri dels gentils, on sigui possible el diàleg sincer i la recerca en comú de la fe de Crist. L'antiga divisió entre ciència i fe, entre la il·lustració i la tradició, està sent per fortuna superada. L'Església ha perdut la por a la modernitat, allò que és nou, a la veritat que puguin contenir les manifestacions de la nostra època. És en la veritat i en la bellesa on l'antic i el modern es troben, i en l'Església de Crist hi ha molt per conservar en el fons i molt per innovar en les formes. Com a tants tarragonins, des d'innombrables generacions em commou contemplar el pati del seminari i la petita i bonica capella dedicada a Sant Pau. Resistint al pas del temps, com cor que batega en un cos, ens recorda els orígens de la nostra fe, uns orígens paulins d'acord amb la nostra tradició. La figura gegantina d'aquest apòstol que va estendre el missatge de Crist per terres d'Orient a Occident va inspirar ja la primera comunitat de Tàrraco, que aviat va tenir molt present els ensenyaments d'aquell que va trobar la conversió en el camí de Damasc. Una prova de la realitat d'una puixant comunitat cristiana a la nostra ciutat la tenim en l'existència mateixa d'un bisbe que, ajudat pels seus diaques, regia l'Església. Un bisbe que governava d'acord amb el model establert per Sant Pau en la seva primera epístola a Timoteu, que estava disposat, com es va comprovar, a donar la vida. A partir de la restauració medieval de l'Església de Tarragona i de la seva catedral, el culte a Sant Pau i a la seva deixebla Santa Tecla seran una constant fins als nostres dies. Els estudiosos no han pogut deixar mai d'aprofundir en aquest culte i d'investigar vestigis d'aquella primera comunitat a les nostres terres. En aquest sentit, el seminari serà també, a través del seu Institut Superior de Ciències Religioses, Sant Fructuós, cada vegada més un centre d'estudi i d'interpretació del cristianisme primitiu. Poques ciutats conserven restes arqueològiques i documents tan importants com té Tarragona per a aquest estudi. El Museu Bíblic i el Diocesà són dos àmbits que enriqueixen també aquesta carta de navegació cultural pel cristianisme dels primers segles. El seu estudi pot oferir moltes lliçons també per al nostre. Adéu-siau.